La pujada de preus dels productes alimentaris s'està aguditzant aquest mes de desembre als restaurants de Menorca perquè s'hi suma la manca de previsió de les reserves i, per tant, de les compres. Les matèries primeres més selectes són les més afectades. El llumàntol, per exemple, ha pujat de 40 euros a 58 respecte del Nadal passat i els restauradors no es volen arriscar a tenir estocs d'aquest tipus. Aquestes fetges, pot ser gent aposta per menjar productes un poc més selectes, com un llumillo o com, no sé, un marisc un poc més preciat i, clar, com que és més costós d'oró o no, més que costós, es costa més trobar-ho, evidentment tot se puja molt de preu. Els distribuïdors no només confirmen la pujada de preu, sinó la manca de determinats productes com begudes alcohòliques. I ens diuen que fins al mes de febrer no hi haurà el servici com hi havia fins ara, i sobretot les pujades de preu. La pujada estem xerrant entre un 10 i un 20%. Hi ha restaurants que enguany encara no han repercutit la pujada de costos en el que paga el client a taula, però en vista el 2022 la revisió de preus serà inevitable. No hacemos más que recibir emails de nuestros proveedores con cambios de precios casi diarios, de muchas cosas. Entonces nosotros lo que estamos haciendo internamente ahora es volver a repasarlo todo, volver a repasar las recetas, escandallos y todo, para ver a qué diferencia estamos vendiendo a lo que compramos otra vez. Mentre el cicle de pujada de preus per la crisi del transport no canviï, les neveres dels restaurants s'hauran d'aprovisionar dia a dia per no malbaratar aliments i no tenir pèrdues.